seguimos avanzando con fuerza para una policía moderna, eficiente y de proximidad. Estamos en descenso de la criminalidad, según los últimos datos, y esto es gracias a la labor que hace la policía local de Viriato de Cangas. Un gran servicio también, el que hemos incorporado recientemente, es la recogida de denuncias y además también la importancia de la transversalidad entre departamentos, que nos ha dado tan buenos resultados los últimos años. Y todo lo dicho no se puede llevar a cabo sin dotar a la policía local de las herramientas suficientes para que el servicio día a día sea de la calidad que el ciudadano y la ciudadana merecen. Hace un año aproximadamente el Ayuntamiento de Viladecans apostó dentro de su plan de transformación digital por priorizar algunas acciones dentro de policía local. Una de ellas era la mejora de la aplicación de gestión, que hoy por hoy ya es un éxito y que se llama DRAG, y que permite la conectividad con Dirección General de Tráfico y también con la Diputación de Barcelona. Además de permitir al policía que está en calle tener unas herramientas de movilidad que antes no tenía, como móviles, tablets o portátiles. Básicamente nos ayuda a la hora de trabajar en la calle a entrar en base de datos de manera más intuitiva, más rápida que antes. Podemos trabajar y dar un servicio a la ciudadanía mucho mejor que antes. Básicamente yo creo que es una herramienta que hemos mejorado la calidad del policía. Tenir la sort de poder fer una pràctica de mobilitat segura en un entorn on el perill i el risc està molt controlat. Intentem transmetre als participants que la mobilitat segura és molt important en el dia a dia, que és necessària, que també pot ser molt divertida, però que també té una part de perill i de risc. I han de tenir present que mobilitat segura és igual a salut protegida. Aquesta activitat està enmarcada dins del programa d'educació viària que es fa a les escoles fa molts anys. Les escoles de Viladecans passen a primer de primària, a tercer de primària i a cinquè. Per tant, passen més de 2.000 nens per aquest parc de trànsit a l'any. Cal afegir també que el Departament d'Educació de la Generalitat, dins del currículum escolar, l'any passat va ser la primera vegada que va posar algun temari d'educació viària. Això vol dir que a Viladecans estem molt per davant de lo que val el departament. Els grans esdeveniments, el que fa la policia local és planificar i dimensionar un dispositiu adient a l'acte que tenim. En aquest cas, a la Fira de Sant Isidre, que vaig ser jo com a cap de dispositiu, el que fem és convocar més personal per tal de cobrir aquest esdeveniment i un cop al lloc, el cap de dispositiu és el que vetlla perquè es facin donar seguretat al lloc, fent talls de trànsit o desviament de trànsit. Després, una altra part del personal està a la zona on hi ha la fira, en aquest cas, per donar seguretat, per atendre qualsevol incidència. Las novedades de este 2023, hemos empezado por logotipar los vehículos que ya teníamos con la nueva normativa vigente europea. Aparte, hemos incorporado un vehículo policial nuevo, que es una furgoneta 100% eléctrica, y estamos a la espera de que nos lleguen 3 vehículos más y 2 motocicletas, que las motocicletas son polivalentes ya que sirven para casco urbano o medio agrario. Totalmente 100% eléctricas, tanto los vehículos como las motocicletas. La col·laboració amb la policia local amb el Servei de Convivència i Civisme neix arran de la creació del Servei de Seguretat i Convivència, ara fa 2 mandats. Aquesta s'ha enfortit amb l'aprovació el 2021 del Pla Local de Convivència i la nostra col·laboració, sobretot, s'entoma des de l'acompliment de les ordenances municipals. Des de Convivència i Civisme fem una feina molt més de prevenció, d'explicació de les ordenances quan aquestes s'estan incomplint i d'intentar que el conflicte es solucioni des de la via del diàleg. Quan arriba un punt en què això no ho podem aconseguir, doncs sí que és quan comença la col·laboració estreta amb els companys de la policia local. També trobem amb ells un recolzament que ens ajuden a valorar com es pot encarar el conflicte. Tenim un treball conjunt i molt fluid amb agents cíviques i el Departament de Convivència i Civisme d'aquest Ajuntament. Rebem molta informació que tenen elles des de primera mà i això ens deriva en poder oferir un servei més pròxim al ciutadà i a la ciutadana, marcar uns objectius de millorar la convivència, tenim uns indicadors i permet interactuar millor amb el ciutadà,
conèixer les seves inquietuds de primera mà i, per tant, planificar el nostre servei dia a dia per millorar la convivència de tots. A nivel policial, desde que se trabaja de manera coordinada con el Servicio de Atención a la Mujer, hemos notado una gran mejoría ante los casos de mayor urgencia, ya sea en la Fiesta Mayor o en la Feria San Isidro, al incorporarse los puntos lilas. Sovint la policia local és el primer recurs d'entrada en aquest circuit, no? Quan acudeixen als domicilis, a l'espai públic, i al haver poder treballat aquestes pautes en una primera orientació, crec que millora l'acompanyament que fem en aquest procés de sortida i recuperació de les violències. Amb el desplegament dels punts lilas, sovint també són el primer recurs al que acudeixen les persones o les dones que es troben en aquests contextos, no? I a vegades són elles qui primer donen aquesta primera orientació. Per això crec que és molt important, no?, que sostinguem aquest treball conjunt.